a buscar. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna. Hola a totes i a tots i benvinguts una setmana més a l'assignatura de valencià, concretament a la part d'ortografia. A veure, què anem a veure esta setmana? Esta setmana anem a veure l'accentuació de les paraules. A veure, si se'n recordeu, les 2 setmanes anteriors hem treballat primer els tipus de síl·labes que tenen les paraules i després la síl·laba tònica i la síl·laba àtona. I anem a repassar-ho amb unes activitats que són superfaciletes. Mireu, a veure, si se'n recordeu, les paraules tenen diferents tipus de síl·labes. Les paraules que sols tenen una síl·laba s'anomenaven monosíl·labes, com per exemple sol. Les paraules que tenen 2 síl·labes s'anomenen bisíl·labes, com per exemple casa. Les paraules que en tenen 3 s'anomenaven trisíl·labes, com per exemple cadira, 3, cadira, 3. I les paraules polisíl·labes eren aquelles que tenen 4 o més síl·labes, com per exemple la paraula ordinador, que en té 4. Després de veure els tipus de síl·labes que tenen les paraules, vegerem també la síl·laba tònica i la síl·laba àtona. A veure, què era la síl·laba tònica? La síl·laba tònica era la síl·laba que més fort sonava en una paraula. Aleshores, així tenim 4 paraules, així que anem a buscar tots i totes junts quina és la síl·laba tònica de cadascuna d'elles. A veure, per exemple, la paraula menjador. Quina de les 3 sona més fort? A veure, menjador. Aleshores, la que sona més forta és dor. Eixa és la síl·laba tònica. En la paraula ratolí, ratolí. Quina serà de les 3? Li. A més, porta accent. Si porten accent, ens dona la pista perquè ja sabem que eixa sí, seguríssim, que és la síl·laba tònica. Després tenim ahí la paraula llibreta. Quina serà? Serà lli, serà bre o serà ta? En este cas és bre. Serà llibreta. Veritat? Perquè ningú diu llibreta. No, és llibreta. I per últim, fixeu-vos perquè en l'última tenim una pista, tenim música. Quina serà? Mu, si o ca? Quina serà la síl·laba tònica? És la síl·laba mu. Mu és la tònica. I quines eren les síl·labes àtones? Doncs les síl·labes àtones eren aquelles que sonen més fluixet. Per tant, en la paraula menjador, quines serien les síl·labes àtones? Serien men i ja. En la paraula ratolí, quines serien? Ra i to. I per últim, en la paraula llibreta, quines serien? Serien lli i ta. I ja l'última, en música, quines serien les àtones? Serien si i ca. Això és tot el que hem vist fins ara. Què ens toca veure avui? Per què fem tot això de saber quins tipus de síl·labes n'hi ha i saber què és la síl·laba tònica i la síl·laba àtona? Perquè això ens va ajudar a posar els accents a les paraules que necessiten d'un accent. Per tant, com crec que això ja ho he donat en castellà, segur que és superfàcil i bàsicament va ser recordar-ho un poquet. Mireu, segons el tipus de síl·laba tònica que tenen les paraules, tenim paraules agudes, paraules planes i paraules esdrúixoles. Les paraules agudes són aquelles que tenen la síl·laba tònica, és a dir, que la més forta de totes està en l'última posició. I portaran accent aquelles paraules agudes que acaben en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us i en i. Jo sé que això és un poquet difícil de què se'n recordeu, però no us preocupeu. Quan aneu a treballar molts anys, aneu a estar treballant l'accentuació de les paraules. I estic segur que al final se'n recordareu de tot això a la perfecció, perquè nosaltres els majors se'n recordem. Mireu, per exemple, jo us he ficat un exemple que fica paraules agudes. I així tenim 2 paraules que són agudes. Tenim camió i paper. Si ens fixem camió, quina és la síl·laba tònica? La O del final. I en paper, quina és la síl·laba tònica? Pa o per? És paper. Per, veritat? Aleshores, n'hi ha una que s'accentua i l'altra que no s'accentua. A veure, quina de les 2 serà la que s'accentua? Serà paper o serà camió? Doncs se la dic jo. En este cas, la que s'accentua és camió.
Per què? Perquè la síl·laba tònica és la última i acaba en O. I com hem dit abans, mira, fixeu-vos, com hem dit abans, totes les paraules que tenen la síl·laba tònica en l'última posició i acaben en O s'accentuen, porten accent. I paper, com no acaba ni en A, E, I, O, U, as, es, is, os, us, en, in, no s'accentua. Encara que tinga la síl·laba tònica en l'última posició, no s'accentua perquè no acaba en el que hem dit abans. Vale? Sé que és un poc difícil, però no us preocupeu. Vale? Això ho veurem ara i l'any que ve estic segur que ho tornareu a repassar. I al final se vos quedarà ahí dins gravat en el cap i ja està. I se'n recordareu a la perfecció. Vale, ja tenim les paraules agudes. Així vos he ficat alguns exemples, mireu. Exemples de paraules agudes que sí que porten accent. Mitjà, aniré, camí, avió, ningú, partiràs, després, avís, deliciós i intrus. Vale? Això són alguns exemples de paraules agudes que sí que porten accent. Vale. Un altre tipus de paraules que també s'accentuen són les paraules planes. Quines són aquestes? Les paraules planes són aquelles que tenen la síl·laba tònica en la penúltima posició. No en la última, com les agudes. Esta és en la penúltima. Vale? I s'accentuaran sempre i quan no, repetisc, no acaben en A, E, I, O, U, as, es, is, os, us, en i in. Les agudes s'accentuen les que acaben en A, E, I, O, U, as, es, is, os, us, en, in. Però les planes s'accentuaran si no acaben en el que hem dit. I així vos he ficat també dos exemples perquè vegeu la diferència. Mireu, així tenim paraules planes i vos he ficat dos. Plàstic i carpeta. Primer que res anem a assenyalar la síl·laba tònica. Quina és la síl·laba tònica de plàstic? És plàs o és tic? Plàstic. És plàs, veritat? Eixa és la síl·laba tònica. Molt bé. I en carpeta, quina és la síl·laba tònica de carpeta? Carpeta. És P, val? Eixa és la síl·laba tònica. Ara, quina de les dues porta l'accent? Serà carpeta o serà plàstic la que porta l'accent? En aquest cas, és plàstic. Per què és plàstic? Recordeu-se que l'accent en valencià a la va cap a l'altre costat. Vale? Sempre cap a l'altre costat. Per això no ho sabia, però no passa res. Per què és plàstic i no és carpeta la que porta l'accent? Perquè si fixeu, carpeta, la paraula acaba en A. I hem dit que les paraules planes que acaben en A, E, I, O, U, as, es, is, os, us, en i in, no s'accentuen. Mentre que plàstic, com acaben en C, en la C de casa, sí que s'accentua. Vale, ja tenim dos. Tenim les agudes i tenim les planes. I ara anem a les esdrúixoles. Aquestes són les més fàcils. Ara ho veureu. Bueno, així vos he ficat alguns exemples de paraules planes que sí portarien accent, com tòxic, carnívor, tèxtil, pròxim, últim, ràpid i fotògraf. Vale, mireu. Paraules esdrúixoles. Este és l'últim tipus de paraules que s'accentuen. Les paraules esdrúixoles són aquelles que tenen la síl·laba tònica en l'antepenúltima posició. És a dir, en la primera no, en la segona tampoc, en l'antepenúltima, en la tercera, val? I aquestes paraules totes van a portar accent, totes. Per tant, anem a l'exemple i així tenim paraules esdrúixoles. A veure, quina és la síl·laba tònica d'aquestes paraules esdrúixoles? En àguila, quina serà la síl·laba tònica? A. I en màquina, quina serà la síl·laba tònica? Ma. I quina porta accent? Doncs com bé hem dit, les paraules esdrúixoles totes porten accent, totes. Per tant, portarà tant accent. Àguila, com portarà accent? Màquina. Les dos porten accent perquè aquestes s'accentuen totes. I vegeu que la síl·laba tònica està en la tercera. La primera no, la segona no, tampoc, la tercera posició. Vale. Aleshores, què és el que anem a fer ara? Molt fàcil. Anem a agafar la llibreta de valencià, anem a copiar la data d'avui i anem a copiar el títol, que és l'accentuació de les paraules. Després d'això, què anem a fer? Anem a copiar el que són les paraules agudes i copiem la definició. Després copiarem, fiquem algun exemple de paraules agudes que s'accentuen,
Després anirem a copiar les paraules planes, val? Copiem les paraules planes i algun dels exemples de les paraules planes, i ja per últim anem amb les esdrúixoles, copiem la definició, i ja per últim copiem un exemple de les paraules esdrúixoles. I una vegada ja hem fet això, ja passarem a fer les activitats. Les activitats són molt faciletes, ja ho veureu, val? Bé, espero que us hagi agradat molt aquesta presentació. Sé que això de l'accentuació és un poc difícil, però no vull que us preocupeu, perquè, ja, al igual que ho hem donat ara, ho donareu tant en valencià com en castellà molts anys. I el bo de tot això és que això no canvia, que això sempre és així, que al final se vos quedarà ahí guardat en el cap i ja sabreu fer-ho a la perfecció. Bé, ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!